Hola a tothom, benvinguts i benvingudes. Aquest és un altre vídeo d'aquest diari d'Erasmus a Florència. Espero que us agradi. Acabem d'arribar a Ischia i estic acompanyada per la Roman i la Nicole, que ara us les presentaré. Hi, followers of Farnes. I'm Roman. This is my birthday today and I'm so happy to be here. Hi, this is Nicole, also a friend of Roman. We're here at Ischia today. Hola, m'he de preparar absolutament tot perquè marxo a Ischia aquesta nit. Concretament agafo un Flixbus, llavors arribo a Nàpoli a les 7:15 i després doncs ja agafem ferri. Una amiga que he fet que és de França i una altra que encara he de conèixer, que ja es veu que és la companya de pis. I he de fer bastantes coses. Primer de tot, carregar absolutament tot, la bateria portàtil. I us volia fer un unboxing, una fricada, la qual també he de posar a carregar. M'he comprat una càmera de joguina. Em va sortir recomanats un vídeo de YouTube que podria haver sigut perfectament aquests que surten de... Si t'ha sortit ara és perquè és el moment. Uns mesos es va posar de moda amb les càmeres de joguina en general, vale? Però aquesta d'aquí és concretament una càmera que imprimeix com si fos una Instax. El que passa és que és molt més barata. M'ha costat concretament 26 euros. Òbviament és un capritx, és una cosa que m'he agafat així. Anem a veure què tal és. Uau! També té així com un modo selfie. Llavors l'anem a encendre. Foto, vídeo, àudio, la galeria, videojocs, als quals hi ha l'Snake, hi ha el Tetris i hi ha el Pushbox. Dins dels 26 euros em ve això d'aquí. Una mica de retoladors, un carregador tipus C, la corretja per poder-me-la penjar, després un adaptador pendrive per poder passar les fotos a l'ordinador, si no tens adaptador, i dos rotllos de paper més. La veritat és que tinc bastantes expectatives amb aquesta càmera, aviam què tal surt. Ja us explicaré. Aquí li podem dir si imprimir o no imprimir i aquí hi ha el botó de dalt. Després també tenim per fer vídeo si volem fer vídeo, com és el cas. En teoria és 1080, ja ho veurem això. Mira, veus? Llavors també pots fer selfie, si vols. I té aquestes orelles. I ja la tindríem. Uau, uau. Hauria sigut tan feliç si a mi m'haguessin regalat aquesta cosa, aquesta càmera quan era petita. I això, vaig a preparar-me allà i em vaig afanyar. Acabo d'editar per fi i són les 9. Encara tinc temps, perquè només és una muda, realment. O sigui, easy peasy. Aquí és el nostre apartament, si voleu podeu passar. Tenim un llit, la cuina, que no l'utilitzarem massa, un dormitori. Here we have the toilet with Nicole. Hi, Nicole. Hi, Nicole. How cute. Yeah. It's like so spiaggia. Yeah. And that's all. Okay. What?
amb les 4 passades i ara hem passat tot el matí aquí. Ja fa una miqueta de vent fresc i el sol ja no pica tant com aquest dematí, així que ens dirigim cap als jardins. Ens hem banyat, primer banyito de l'any, que fort. És com sortir i sembla que sigui estiu, mireu. Jo he dormit just en el llit aquest aquí. Ara ja estem marxant. Hem entrat a les galeries de Nàpoli. Bona nit, són gairebé les 12 i 10 de la nit i he d'anar bastant ràpid en fer tot i he decidit acabar el dia per lo alt, empalmem amb Roma, que em sento superafortunada per fer això. Vull pair les coses i em costa pair-les en general. Per mi menjar és bastant teràpia, m'han fet gyozas de pollo, rollitos de primavera, salses i unes galetes de fortuna. Bon dia! Estem al metro de Roma, acabem de comprar els bitllets per 2 dies. Come l'acqua quando scorre, come il fumo nel bomber l'amore va, come un esame se va male, che più ci pensi peggio è, devi accettare, ma se l'amore va tu corri nel verso opposto fino a che non lo rincontri. Estic gravant, nena, estic gravant! Molt bona, la veritat. Està boníssim, noia. Estava tan bo que hem demanat un segon. Vale, som-hi. Xin-xin. Què ha passat? Ara estem a la Fontana de Trevi. Sí, demanem el de Titi. Som?
Estàvem comentant que hi ha moltes cadires i tal, com que demà realment hi ha un esdeveniment. Perquè és el de la Palma, no? Sí, que ha de beneir tantes... Clar. A tot això, clar, estem al cap de setmana De Pasqua. Pasqua. Bueno, d'abans de Pasqua, no? O no és d'abans de Pasqua? Tipo, aquest cap de setmana és Pasqua o abans de Pasqua? El que ve és Pasqua. Acabem de deixar les motxilles, hem guanyat qualitat de vida i ara anem a fer una mica de ruta i acabar a Seguiris, aquí a Tona. Tenim els bitllets, ja, i ens dirigim cap a la cua del Coliseu. Avui realment no hi havia massa cua, així que genial. Ens trobem amb una mena d'exposició que han posat, que és una mica com de l'evolució de l'ús de la pedra que els humans han acabat utilitzant. I ja per fi podrem veure, em sembla. Ara anem a dinar, hem demanat diferents tipus de pasta. Vosaltres què demaneu? El mateix que tu. Som molt originals. Carbonara. I jo? La Isalda és l'original. És que no sé ni com es diu. Carxofi i pecorino. Ensenya quan baixes la ciutat. Que no hem pujat res i ja ho estem veient tot. Ens acabem de topar amb un esdeveniment de 173 aniversari de la Fondazione della Polizia di Stato. Llueix tal que així. Tornant de Roma amb el Flixbus, acabem aquest viatge i aquest cap de setmana d'escapades per Itàlia. Em sento molt afortunada d'estar vivint tot el que estic vivint. Sembla que viatjar dins l'Erasmus sigui obligatori, és una cosa que ens hem adonat i un meló a obrir que vull obrir pròximament en un vídeo així més parlat de tu a tu. Cada Erasmus és diferent, en el meu cas és aquest que us estic ensenyant a través d'aquests vídeos, d'aquest diari visual d'Erasmus a Florència. Espero que us hagi agradat aquest vídeo i ens veiem en el pròxim. Gràcies!